El single que estamos cantando, que ya nos la sabemos en las tardes de Radio Balear. Nuevo álbum, Sal. Que bé que sona. I comença Ansata. Salvum, Sal, amb aquesta cançó molt ben acompanyat. Torna. Art de la casa, és amic nostre, és nostre estimat Bep Marquès. Bep, molt bones tardes. Buenas tardes, Manu, ¿cómo estáis? Eso. Sí, ho he vist en els Face, sí. Bé, que en Ignasi Comelles, que m'acompanyarà avui en el concert que faig a Sardinca, i amb Antoni Bosch, també. Molt bones. Bones, I amb en Jaume Rosselló, que ens ha vingut a sacar de l'aeroport, fantàstic. I Llodrà, Jaume Rosselló i Llodrà, de Manacor. És fantàstic. És fantàstic. Han tornat, sí. Hem vist l'Òscar per aquí, José María, estem com a casa quan venim aquí, Bon rotllo, és important, això. Sí, sí. Sí, bueno, ja, evidentment coneixeu tots en Jaume Anglada, en Jaime, després allà també en Carles Grimalt, el Camaleón, gran amic meu, i un altre gran amic meu, en Xavis, que va viure per aquí 2 anyets, està fent feina amb els amics nostres de Trull, i després està ara per la discogràfica d'Ismedi, nosaltres, i bueno, també va venir a col·laborar, no? Tothom ha vingut desinteressadament, com sempre, ja saps, tu també vas venir en el seu moment amb inventari a fer Stanga Team, i sí, sí, o sigui que és important, això. Que tinguem alguna a veure amb els noms del teu grup. Sí, sí. Bueno, és el millor disc que he fet, o sigui que no hi ha... Bueno, les crítiques totes són bones, el públic està content, que això és el més important, perquè els crítics diuen una cosa, però és que qui mana són els que compren els discos i els que venen als concerts. I cada vegada tenim més gent en els concerts, i se'l notam, i cada vegada tenim més gent que m'ho segueix. Jo sempre xerro en plural perquè sempre duc 2 músics per tot on vaig. Són com 3 teletubbies, però bueno, és així, crec que hem fet un bon disco, està agradant, tenim molt de concerts, que això és l'important, i seguir visquent aquest salt, no? El que estem escoltant de Tan Alto como nos dejen d'en Fernando Martín, un bon amic meu de Ràdio Nacional d'Espanya, és cantant des Desperados, un grup de la movida madrilenya, i bueno, m'ha fet aquest Tan Alto un poc a l'Ubem Marquès, no? I bueno, en Fernando li va encantar, en Fernando Martín, i és un tema que està agradant molt de sala. La meva dona tots els dies el canta el manco, i això ja és important. Sona, sona. Más fuerte el televisor. No sea tonto, que haga una gran fiesta. Eso será lo mejor. Y aún hay algo más. Sé que esto le va a doler. Sabe quién son las chicas que hacen coros, sus hijas y su mujer. ¿Sabe por qué estoy disfrutando? Els timbres diferents.
Pot ser. Ja és un poc més alt que en Coque, però pot ser. Bueno, i un poc pesa també com en Coque Malla. Sí, això és el que hem hagut... Sí, esperit aquest. Avui estarem a calar amb un Mateu Roger, a Sardinca, un lloc que per nosaltres sempre és un punt d'inflexió, perquè sempre començant gires aquí a Mallorca, a Sart. Després demà... Bueno, a Sart estarem avui a les 23 hores, demà anem a Espai Mallorca, a Barcelona. Dissabte estem a Corbera de Llobregat amb en Pep Sales, Ameli Escrator i quasi grups més. I bueno, la setmana que ve tornem a Barcelona, dia 30, a l'FNAC d'Illa Diagonal Mar, representat també a Sala. Sí, dia 29 també teníem data per fer un acústic a l'Espai Xocolà, però degut a la vaga general s'hemos anul·lat el concert. Però bueno, algo farem també, algo farem. Han d'anar a Troia a veure un parell d'amics que tenim per allà i bueno... En Pere Benazà, que és un crac també, que va d'un també al penya quan nosaltres el van dur allà a Ciutadella fa poquet i bueno, veure els amics de Troia a veure com es compten, no? A les 23 hores com si seguís un convent de monges, tothom allà per començar ben puntuals. Concertet acústic, amb dues guitarres, veus i proper i... Sí, que vinguin moltes dones sobretot, jugar fora camp i això és important també, O no? No, si ja riu, però no és així. No. Sí. Te feim torna. Escolta, bueno, deixa'm... Supos que na Maria García mos escolta aquesta cançó, va dedicada a ella. Jo me l'estim molt en aquesta senyora i, bueno, quan feia la nostra música en aquesta casa per tenir detallers cap a la meva persona i això sempre és d'agrair. O sigui que per ella va aquest torna, d'acord? Vinga, fins ara. Vinga! Torna, ara torna, tot s'enfonsa com el sol, tu torna, ara torna, no t'oblidis d'aquells moments, torna, ara torna, la casa és buida, quan no hi ets tu torna, ara torna, que hi missatges perquè em digui torna, ara torna, són 2 dies, però presto torna, ara torna, són 2 dies, et vull amb jo torna. Vinga! Ei! Torna, ara torna, estic tendre com un infant, tu torna, ara torna, que aquestes hores són com bruixes, torna, ara torna, entre digues i mares, tu torna, ara torna, serà demà i et podré dir torna, ara torna, són 2 dies, però presto torna, ara torna,
dies et vull amb jo torna. Vinga, Toniet, va! Som 2 dies, però presto torna, torna, ara torna. Som 2 dies, et vull amb jo torna, torna, ara torna. Som 2 dies, però presto torna, torna, ara torna. Som 2 dies, et vull amb jo torna. Torna. Sí. És molt guapa, és molt guapa. El meu amic Joan Massaret ens va deixar fer aquesta adaptació i bueno, vaig cercar músiques fora de les illes i tenim músiques prou interessants per versionar, per adaptar i per cantar, no? O sigui que els Totopars són molt grans i jo els hi he robat amb permís aquesta nit de Sant Joan, un poc a ciutadellenc. Peixot, amunt, gràcies. La versió original és de Totopar i com m'agrada la nit de Sant Joan. Pep Marquès, des de Salt, 20 minuts passen de les 6 de Sala Baixa. Molt bé, Toni.